festes de Sant Agustí 2016 a Felanitx i jo m'estic passant bé, no sé vosaltres, però és molt divertit això. Amb el bombo negres i 3 acords en tenim prou per invocar els déus del rock and roll. Deixa que et canti una cançó. Tu ets felanitxer? Jo soc felanitxer. Com ho saps que ets felanitxer? Bueno, això és el que m'han dit quan vaig néixer. No sé si però no, però si no som millors a dir també. Així tenim família i amics i tot això per allà, poble. Explica'm un poc què feis aquí ara amb aquesta festa així muntada, que ha molt d'ambients i tot això. Explica'm un poc. La festa de Sant Agustí, no sigui la festa del Coso, com diu molta gent. La festa de Sant Agustí és una festa que se fa aquí fa molt d'anys de Felanitx i se tracta de venir aquí, disfrutar de la música, de bon ambient. Què fas per aquí? Bueno, disfrutando de festes de Sant Agustí de Felanitx. Però tu ets d'aquí, doncs. Claro. Ah, se nota, ho ha dit bé, Sant Agustí, no ha dit Som Escoso. felanitxeres. Sí. Nosaltres volíem venir de matí, però en Martí s'ha enredat per Vall de Mossa, que ha arribat de vespre. Mos pots explicar un poc com funciona, de què va aquesta festa, què feis, què no feis? Bé, què feis, no m'ho expliquis tot, eh? Aquesta festa tradicionalment era la festa de Sant Agustí, hi havia els toros i tal, per això se diu Escoso, hi havia els pregons de matí, ve molta gent de tots els espais de Mallorca i disfrutam aquí. I fins quina hora dura això? Bueno, fins les 6 o les 7 de matí, perquè ara m'ho anem al parc. I aquesta camiseta tan pintada? Això sí, la geneta banyuda, que som els picadors del símbol Latin Lover de Felanitx, que anàvem amb aquesta camiseta. A mi m'han dit per apuntar-me telèfons aquí, és normal que t'apuntin telèfons a les lotes i coses d'aquestes? Sí, si una xica ve i t'apunta el nom, el Facebook, l'Instagram, el que vol... Me cago en Déu de comèdia, jo que li he dit que no. Veniu a apuntar-li el telèfon, en aquest. Ah, jo ja el tinc Instagram. Ja el tenim. Ah, ja el teniu fitxat? Sí. Sou d'aquí, vosaltres? De Palma. De Sant Jordi. On aneu? Aquí en pot de festa, per Escosa. Estem aquí des de les 5 de Sola Baixa. I això segueix. ¿Qué tal? Muy bien. ¿Qué llevas ahí, sangría? No, llevo. Parece una muestra de orina esto. No puede ser, cada uno bebe lo que quiera. Que és tan salvatge, que és tan catarra. Que és tan salvatge i tan catarra com jo. M'apareix que te vaig veure perilloseta, però tu és un flotador, vera. Sí, el tècnic d'Escoso, si vols ho puc anar a cercar. Però anaves més maquillada que avui. Sí, anava de la poli de Sofa, però bueno, pegat un poc a lluny, hem passat de Sofa cap a Felanitx. Que molta gent, o que ambient... Hi ha molta gent, des d'avui hora baixa, des de les 4, hi ha hagut moltíssima de gent, i ara fins les 12 tenim música, i convido a tothom després a pujar per amunt, cap al parc. ¿Cómo te atreves a